Cada any ens bombardegem amb llistes de tendències tecnològiques, oi? Però sabeu què? L'últim informe de McKinsey per en 2025 suggereix que, en realitat, només n'hem de tenir un al cap. Per què? Doncs perquè és la que està accelerant tot. Vinga, anem a veure de què va tot això i com està transformant el nostre món. Més 985%. No m'he equivocat. Aquest és l'increment d'un any per l'altre en ofertes de feina per a una cosa tan nova que gairebé no tenia ni nom, la intel·ligència artificial agencial. Quan veus un número així, saps que estàs davant d'una autèntica revolució. D'acord, però què vol dir això d'IA agèntica? Imagineu-vos-ho així. És com tenir un company de feina virtual. Mireu, fins ara a una IA li demanàvem coses i ens donava respostes, oi? Doncs un sistema agèntic va molt més enllà. No només respon, sinó que actua, planifica, fa coses, s'ocupa de tasques de principi a fi, tot sol. I és justament això, aquesta capacitat de fer, el que ho posa tot de cap per avall. I aquí és on tot connecta. Aquesta idea d'una IA que fa coses és la clau de volta de tot l'informe. Perquè sabeu què? La IA ja no és una tendència més a la llista. S'ha convertit en el que McKinsey anomena el gran amplificador. Penseu-hi com el motor que de cop i volta fa que tota la resta de tecnologies vagin a tota pastilla. Aquest és el canvi de mentalitat brutal. La pregunta ja no és què pot fer la IA, sinó què passa quan combines la IA amb tota la resta. Agafem la robòtica, la bioenginyeria, les energies netes, el que vulgueu. La IA es converteix en una mena de catalitzador, un ingredient secret que fa que tot exploti i que avanços que semblaven de pel·lícula de cop siguin possibles. I escolteu aquesta reflexió de Michael Chui, de McKinsey, que crec que ho clava. Diu que amb tot el soroll que hi ha, de vegades sembla que ja hem arribat al final, però res més lluny de la realitat. Encara som a la línia de sortida. Aprofitar de veritat el potencial de la IA no és una cursa de 100 metres, és una marató, i el que queda per transformar, és absolutament gegant. Llavors, què passa quan aquest gran amplificador, la IA, es posa a treballar de la mà de la robòtica, per exemple? Doncs que entrem de ple en l'era del que podríem anomenar tot autònom. I ja no parlem de prototips trencats en un laboratori, Parlem de solucions que ja estan funcionant al món real, al nostre voltant. Molt bé, però això com es tradueix a la vida real? Com col·laboren aquestes tecnologies? L'informe posa un exemple boníssim i molt fàcil d'entendre. Anem a una fàbrica. S'ha espatllat una màquina, a veure com un equip de 3 tecnologies diferents ho solucionen juntes. Ok, tenim la màquina parada. Atenció, pas número 1. Entra en joc la IA clàssica. Analitza totes les dades, els patrons i, patapam, diagnostica l'avaria. Molt bé. Pas 2. Ara li toca a la nostra amiga, la IA agèntica. Aquesta no només diu què passa, sinó que crea tot el pla de reparació, demana les peces que falten i fins i tot controla que tot es faci bé. I el tercer i últim pas, doncs un robot s'acosta i fa la reparació física. Veieu? És com una orquestra perfectament coordinada. Tot això sona increïble, oi? Però clar, aquest futur tan autònom es troba amb 2 reptes, 2 murs enormes. El primer és l'escala, és a dir, com dimonis construïm la infraestructura brutal que necessita tot això. I el segon, que potser és encara més complicat, és la confiança. De veritat podem refiar-nos de sistemes que fan tantes coses pel seu compte? I el tema de l'escala, de fet, ens porta a una paradoxa molt curiosa, perquè per una banda estem construint centres de dades monstruosos que consumeixen una energia bestial per poder entrenar aquests models d'IA gegants. Això és centralització pura i dura. Però al mateix temps, la innovació va com un coet en la direcció oposada, cap a xips cada cop més petits, més eficients, que portem a la butaca, al cotxe, a tot arreu. O sigui que la cosa creix cap a l'enorme i cap al diminut, alhora. I aquí, amb la confiança, toquem l'os. Penseu-hi, com més potent és una tecnologia i més a prop la tenim, més depèn d'una cosa tan humana com la confiança. Això ja no va de ser un nice to have, un extra. Si no hi ha transparència, si no sabem qui és el responsable quan les coses van malament, la gent simplement no ho farà servir. Per molt increïble que sigui la tecnologia, si no hi ha confiança, no hi ha res. És la clau que obre la porta. Bé, tenim la tecnologia, tenim els reptes, però si volem saber on hi ha el pa que s'hi dona, on s'estan jugant les garrofes de veritat, només cal fer una cosa: seguir la pista dels diners. On estan invertint els grans capitals? Anem a veure-ho. I aquí ho tenim, ben clar. Després d'un temps de certa sequera, la inversió està tornant amb molta força. I on?
Doncs en 3 camps molt concrets. Primer, intel·ligència artificial, òbviament. Segon, tot el que té a veure amb energia i sostenibilitat. I tercer, el futur de la mobilitat. I això no és casualitat, Són precisament les àrees on la combinació de totes aquestes tecnologies pot generar un impacte i uns beneficis més bèsties. Aleshores, què ens emportem de tot això? Quin és el missatge final per a qui ha de prendre decisions, ja sigui en una empresa gran o petita? Doncs que tenir la tecnologia no és suficient, ni de bon tros. L'èxit, segons l'informe, depèn d'una estratègia de 3 potes. 1. Saber triar molt bé on aplicar la tecnologia per aconseguir el màxim impacte. 2. Invertir en la gent, en el talent que ho farà possible. I 3. Estar molt atent i anticipar-se a totes les regulacions que, sens dubte, estan per arribar. I al final, tot plegat ens condueix a la gran pregunta. La pregunta del millor, potser. A mesura que aquests sistemes són cada cop més autònoms, on posem el límit? On tracem la línia entre deixar-los fer i la supervisió humana que sempre serà necessària? Aquest equilibri, aquesta tensió, és el que definirà la nostra relació amb la tecnologia durant la propera dècada. I la veritat, és un tema que dona molt per pensar.